Bon dia, què tal estan? Continuem sense grans canvis. En domini de les altes pressions que han tornat a afectar la península Ibèrica i el nostre territori. Algun front sí que ha arribat a travessar la península Ibèrica, deixar precipitacions dèbils a la meitat oest, però ha arribat molt desgastat a l'àrea mediterrània i per tant només comptem amb pas de núvols. El que continua destacant són les elevades temperatures. Tant màximes com mínimes es troben situades per damunt dels valors propis del mes de desembre i l'evolució dels centres d'altes i baixes pressions per als pròxims dies ens mostren que continuarem amb una pressió alta a tota la península Ibèrica, fent de bloqueig a les borrasques que continuaran afectant les illes britàniques i la façana atlàntica europea, però comptant amb aquestes altes pressions que de moment no han de canviar, continuaran estacionàries a les nostres latituds i per tant fent que hi hagi poca possibilitat de canvis, almenys el que queda de setmana continuarem amb estabilitat i amb unes temperatures també associades a aquesta situació més altes del que és habitual. Ho veurem d'ací un momentet, repassem primer en imatges quina era la situació d'avui, eixida del sol al Portitxó, a la Xàbia, una situació de calma, alguns núvols i l'aspecte rogenc del cel en situacions de ponent, el vent terral que ha fet acte de presència, tot i que ha bufat fluix, però ens ha deixat condicions de bona visibilitat que ens ha permès veure l'eixida del sol d'esta manera tan espectacular a Cullera, imatge de Maria García Gascó o en altres punts de la nostra geografia com ara Boran, a Mareny de Barraquetes, imatge d'Arturo Part, també a Massalfassar, Alejandro Muñoz ens enviava esta bonica imatge de l'eixida del sol retallat a l'horitzó. A la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat destacarem el pas del front que descarregava alguns punts de la península Ibèrica, tampoc va deixar precipitacions massa importants, però que a l'àrea mediterrània ens ha arribat ja en forma de núvols alts, com podíem veure en aquestes imatges. Uns núvols que a primeres hores han enteranyinat el cel, però que després han anat desfent-se i que, de fet, no cal esperar res d'ells. Repassem les temperatures, unes mínimes que també són més altes del que hauríem d'esperar per al mes de desembre. Només hi ha gelades puntuals a les comarques de l'interior o als observatoris de més altitud. Destaquen els 2 graus per davall de 0 de Vilafranca o de Vistabella del Maestrat, a Sant Joan de Penyagolosa. La mínima ha sigut de 6 graus a Segorbe, de 10 a Onda, de 9 a la Vall d'Uixó i de 5 a Catí. A les comarques centrals, les mínimes d'avui estaven situades entre els 3 graus d'Utiel o els 7 d'Ontinyent. 11 han registrat a Alzira, 10 a Sagunt i València i 12 a Gandia. I cap al sud teníem uns valors que es situaven al voltant dels 0 graus en el cas de Villena o del Pinós, entre les més baixes d'avui. 11 han registrat a Dénia i a Benidorm, la mínima ha sigut de 8 a Alcoi, de 9 a Orihuela i de 8 a la ciutat d'Alacant. Al mapa isobàric, previst per demà al migdia, les altes pressions continuen protagonitzant la situació meteorològica, fan de bloqueig a aquestes borrasques profundes que afecten la zona de les illes britàniques, la façana atlàntica europea. El resultat d'això és que tenim entrada de vent terral, de vent aponentat, que el que fa és que els fronts que puguen arribar a l'àrea mediterrània ho facin totalment poc actius i, de fet, és la situació que cal esperar per als pròxims dies. A més, això comporta una situació de que afavoreix l'entrada de les masses d'aire càlides del nord d'Àfrica. En color verd podem veure l'evolució d'aquesta massa d'aire càlid que acabarà afectant el sud i l'est peninsular. De fet, hem de dir que les temperatures continuaran sent superiors al que és habitual per al mes de desembre. És molt fàcil que a les nostres terres tinguem temperatures que superen els 20 graus o que estiguin al voltant d'esta xifra a les àrees litorals i, per tant, un ambient més primaveral que no d'hivern. En un desembre que està sent atípic perquè està resultant càlid des del principi, amb unes temperatures que han superat pràcticament tots els dies les mitjanes. Per avui ens espera un dia amb poques novetats, amb sol, amb pas de núvols mitjans i alts que poden enteranyir el cel, temperatures que, com els hem dit, pugen respecte als valors d'ahir i podran superar els 20 graus en bona part de la façana litoral, vent fluix dominant de la component llebeig o ponent i demà una situació també molt semblant, amb sol, pas de núvols alts a primeres hores, vent aponentat, unes mínimes que no experimentaran grans canvis. Les màximes poden baixar però només lleugerament, serà també un ambient relativament càlid a les hores centrals del dia i en la costa, i els dies següents, situació pràcticament idèntica. No hi haurà oscil·lacions en les temperatures, continuaran superiors als valors habituals de l'època. Tindrem pas de núvols, tant dijous com els dies següents, però seran núvols que només podran enteranyinar el cel. Hem de continuar esperant una situació caracteritzada per la monotonia anticiclònica i per unes temperatures més altes del que hauríem d'esperar per a l'època. Acabem, com sempre, amb una selecció de les imatges que ens han fet arribar, que avui destacaven pels tons rogencs que ens ha deixat el vent de ponent en l'eixida del sol. Els recordem que poden enviar fotografies a l'adreça que veuen, oratge@tvmediterraneo.es.